Està a favor o en contra de la prolongació de la C32 entre Blanes i Lloret? És el que poden respondre en la consulta popular sobre una infraestructura de la qual fa 20 anys que es parla. El projecte es va presentar abans de les passades eleccions municipals i per molts està dat i beneït, però les protestes de molts ciutadans han fet que, si més no, es pugui fer una consulta, tot i que no és vinculant. Jo votaré que no destrueixin tot aquest paratge natural i cultural que tenim aquí, perquè és potser un dels últims que ens queden, no? Almenys els hi caigui la cara de vergonya de fer-ho en contra de la gent del poble, tant de Lloret com de Blanes. L'autopista C32 acaba ara en aquest punt. Segons el projecte, l'allargament fa 6,5 quilòmetres i té un pressupost de més de 77,5 milions d'euros. Contem que si s'ha de modificar o s'ha de millorar l'impacte ambiental, sempre es podrà fer, però a nivell de mobilitat i seguretat de les persones i de la comunicació entre aquests 5-6 pobles de la banda sud de la Costa Brava i Nord Maresme es diria perfecte. És un projecte molt pervers, és el pitjor projecte que tenim fins ara perquè han eliminat els túnels, per exemple, i han incorporat un nou nus de connexions enmig del bosc per enllaçar diferents sortides. A Blanes hi ha 8 punts com aquest on es pot votar. Aquí la consulta l'ha promogut l'Ajuntament seguint un mandat del ple. A Lloret hi ha 4 punts per poder votar. Aquí la consulta l'han hagut d'organitzar 17 entitats perquè, segons l'Ajuntament, no feia falta. El projecte encara no s'ha aprovat de manera definitiva ni s'han resolt les al·legacions i s'ha de veure també com influirà aquesta consulta popular. Mercè Sivina, TV3, Lloret de Mar. Gràcies, Bernat. I seguim parlant d'infraestructures perquè Blanes i Lloret de Mar han dit no a la prolongació de l'autopista del Maresme entre totes dues poblacions. Ho han fet amb la boca petita, és a dir, amb una participació a l'entorn d'un 7% dels votants possibles. El nou tram que s'ha de construir, que ja tenia el vistiplau del govern, fa 6,5 quilòmetres, però és polèmic perquè travessa algunes zones de Pineda i Sureda. Ahir 3.660 persones van participar en una consulta en què el 76% es va mostrar contrari a la infraestructura. El projecte estava esperant què deia el territori per tirar endavant. Mercè Sivina, com deixa les coses ara aquesta consulta? Doncs més embolicades i potser posa més entrebancs tant a la Generalitat com als ajuntaments de Blanes i de Lloret. Recordem que tots estan clarament a favor de l'allargament de l'autopista C32. De moment ningú no vol dir gaire res. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, ha dit que no vol parlar d'aquest tema fins que no reuneixi amb els alcaldes. I pel que fa als alcaldes, a Blanes diuen que portaran els resultats de la consulta al ple que s'ha de celebrar la setmana que ve. L'alcalde de Lloret no ens ha volgut atendre ni fer declaracions. De fet, es van desmarcar clarament de la consulta. Aquí la van haver d'organitzar les entitats ciutadanes quan afecta, si és que es fa, uns 6 quilòmetres de territori. Per tant, aquí, a l'espera de com es resol aquest no popular. Desperta i vine a votar en contra del projecte de la C32. La crida de les entitats en contra de l'allargament de la C32 ha mobilitzat els votants que han participat en la consulta popular. Tot i la baixa participació, el no s'ha imposat. La C32 ara mor aquí i el projecte de moment està pendent d'aprovació i de resolució de les al·legacions. La plataforma ara farà valer els resultats. Ens donarà força perquè els ajuntaments vagin a la Generalitat a defensar el resultat d'aquesta consulta. Vol respectar el paisatge, vol preservar els nostres recursos naturals i culturals que tenim en aquesta zona i vol acabar també amb aquesta política d'autopistes i peatges. A Blanes, el procés participatiu organitzat per l'Ajuntament arran d'un mandat del ple es va fer en 8 punts. L'alcalde diu que no s'ha sabut motivar prou la població. A l'equip de govern de Blanes, Convergència i el PSC estan a favor del projecte, però el tercer soci, Esquerra, assegura que la Generalitat ha de reconsiderar el projecte i que s'ha d'invertir en infraestructures sostenibles. A Lloret, tot i que és el municipi més afectat per l'autopista, l'Ajuntament s'ha desmarcat de la consulta i l'han hagut d'organitzar les entitats. Hi havia 4 punts de votació. Ara s'haurà de veure si la veu del territori pesa prou per redefinir o retirar el projecte.